Molt bon dia a tothom. Buenos días a todos. Bienvenidos y bienvenidas a Tribuna Imoscopia, esta jornada que hacemos anualmente, una cita inmobiliaria de referencia y que celebramos, como veis, en este auditorio magnífico, el Auditorio AXA de Barcelona, un evento, como sabéis, que organiza la Asociación de Agents Inmobiliaris de Cataluña y el Colegio de API de Barcelona. Y bien, realmente os he de decir que me hace mucha ilusión volver a vernos un año más. Ya ha pasado un año, ¿eh? Pasa rápido, pasan muchas cosas, pero ya ha pasado un año. Y me hace mucha ilusión volver a compartir con todos vosotros este espacio de conocimiento, de interés, muy valioso, porque vamos a lo largo de esta mañana a exponer, a debatir las expectativas del sector inmobiliario para este 2024 y también cómo se comportará el mercado este año. Bien, y para hacer todo esto contaremos con ponentes, con expertos de primer nivel que irán subiendo aquí en este escenario a lo largo de las diferentes mesas redondas en esta Tribuna Imoscopia que celebramos ya la 9ª edición. Por tanto, una jornada consolidada y, como decía, una jornada referente en el sector. Bien, este 2023, como sabéis, ha sido un año de transición, un año desafiante para la industria inmobiliaria, tanto en Cataluña pero también en toda España. Se ha experimentado una gran incertidumbre, marcada sobre todo, lo sabéis mejor vosotros que yo, por esta oferta limitada de inmuebles, la subida de los tipos de interés y también por estos efectos de la nueva Ley de la Vivienda que se aprobó en el Congreso ya hace 8 meses. Y ahora, ya lo sabéis, con esta novedad que conocíamos hace 5 días, el pasado jueves, que Cataluña se va a convertir en la primera comunidad que va a regularizar los precios del alquiler. Eso será, en principio, a partir del mes que viene, en febrero. Y bien, serán 140 municipios aquellos denominados tensionados. De esto también hablaremos a lo largo de la tribuna y veremos a ver cómo puede afectar en el sector y en el mercado. A la espera de conocer estos datos finales del cierre de este año, del 2023, sí que podemos ver ciertas cosas que han pasado. Vemos cómo la compraventa de vivienda lleva varios trimestres acumulando descensos y podemos afirmar ya a día de hoy que en Cataluña no se van a alcanzar las 100.000 viviendas vendidas del 2022. Y bien, ante estos antecedentes y esta situación, vamos a trabajar aquí y vamos a ver estas expectativas del sector inmobiliario para el 2024. Como decía, el crecimiento de los tipos de interés han impactado de una forma muy clara sobre la dinámica del mercado inmobiliario. También estamos viendo cómo disminuye este atractivo hacia la inversión inmobiliaria debido a una mayor rentabilidad que ofrecen inversiones que no son inmobiliarias. Este problema endémico que tenemos, esta oferta muy limitada de inmuebles, y si nos fijamos también en el mercado de alquiler, vemos cómo van creciendo también estos problemas. Hay una reducción constante de la oferta y esta alza de precios que, como comentábamos, veremos qué efectos tiene a partir de febrero. En definitiva, el acceso a la vivienda sigue siendo uno de los males endémicos que tenemos como sociedad y también en el sector. Y como decía, tenemos toda esta información, toda esta situación. Comenzamos este 2024 y, por tanto, debemos preparar nuestro negocio para hacer frente a todos estos retos que tenemos por delante y por eso hoy estamos aquí. El sector inmobiliario, como parte fundamental de la economía global, está en constante evolución y debe adaptarse a las cambiantes circunstancias económicas y también sociales. Pero en este contexto sí que se vislumbran ciertas tendencias,
ciertas expectativas que nos van a ayudar a dar forma a este panorama inmobiliario que nos espera este año. Así que esta mañana vamos a dar respuesta a preguntas, a una serie de preguntas, muchas que consideramos cruciales para tomar decisiones de negocio lo más informadas y más ajustadas a la realidad. Por ejemplo, preguntas: ¿estamos definitivamente ante un cambio de ciclo? ¿Qué previsiones de mercado hay? ¿Continuarán cayendo las ventas? ¿Cómo podemos hacer frente a esta dificultad del acceso a la vivienda? ¿Cómo evolucionará la valoración de los inmuebles? Importante, ¿qué oportunidades nos va a ofrecer este 2024 en el mercado inmobiliario? ¿Y cuáles son los desafíos también que la sostenibilidad, muy importante, presenta al sector? Así que, como veis, muchas preguntas, pero también muchas respuestas. Nos espera una jornada muy intensa a lo largo de esta mañana en este auditorio. Así que vamos a dar paso ya a la inauguración oficial de esta 9ª edición de la Tribuna Imoscopia, y para ello pedimos, por favor, que suba primero al escenario a abrir estos parlamentos el señor Gerard Duelo, presidente del Colegio de Agentes de la Propiedad Inmobiliaria de Barcelona y también del Consejo General de Colegios de Agentes de la Propiedad Inmobiliaria de España. Cuando quiera, gracias. Bon dia. Bon dia a tothom. Parlaré en català, Javier. Luego casi todo se desarrolla en castellano, però jo em tinc que dirigir a tothom avui en català. Són poques paraules, són uns minuts només. Qui donarà realment el discurs de benvinguda és el meu company, el president de la Generació, i jo mai em preparo massa. Sempre miro a l'auditori, miro la gent, miro qui hi ha i parlo amb el cor. Avui està ple i tinc una emoció especial per diverses coses que vull dir. El primer, agrair la presència de Francisco Javier Martín, director general de Vivienda del Gobierno. Muchas gracias por haber hecho en tu apretada agencia un viaje rápido a Barcelona y estar con nosotros. Como siempre, te agradezco muchísimo. Nuestra relación ha sido especial, no ha podido fructificar con una buena ley de vivienda, pero al menos confiamos que este año, que voy a pedirte ahora en unos minutos algo muy especial, sí lo podamos conseguir. Moltes gràcies, secretari de Vivienda de la Generalitat, director de l'Agència Urbana, en fi, els presidents que ens acompanyen en aquesta transversalitat, el president del Col·legi d'Administradors de Finques, de l'APCE, el president mundial de FIAPSI, en fi, no puc anar reflexant a tots els que esteu a aquestes primeres files i que sou companys de les responsabilitats institucionals, us dono les gràcies per estar avui aquí. Els més importants esteu el resto. Sou tots vosaltres, que ompliu l'auditori i que feu que nosaltres any a any ens motivem. Què us puc dir per dir això? Que al començament d'any sempre són moments propicis pels bons desitjos i els millors propòsits, però hauríem de calcular cada any, ho comentava amb el director de l'Agència Urbana, que m'agradaria un dia dir tot el que diuen els polítics a començament d'any i després fer una valoració a final d'any i així de diversos anys, a veure quan hem aconseguit. La veritat és que sí, fem plans, nosaltres hem fet un pressupost ambiciós, hem fet reestructuracions importants en el col·lectiu directiu API, que forma col·legis i associació, i aquest any tindrem, jo crec que es notarà un avanç important en la nostra activitat. Inaugurarem l'API Center, que és un espai de 600 metres dedicat a dinamitzar de forma física la nostra activitat de forma permanent, com han pogut fer altres col·legis. No teníem un espai propi, el tenim al mateix edifici, 600 metres a baix. Esperem que a finals de febrer, com a molt primera de març, el puguem inaugurar i ja no pari amb activitats contínues, no solament a tots vosaltres, sinó també als consumidors finals. És a dir, volem dirigir-nos al consumidor final perquè ell agafin una imatge del que són els APIs. Hem fet incorporacions, 2 o 3 incorporacions a l'equip,
per reforçar les relacions institucionals i per reforçar les relacions amb molts col·lectius d'Espanya. També estem reforçant l'equip, sobretot amb els 2 punts estratègics d'aquest any, que són formació i tecnologia. Tots són importants, però formació i tecnologia tindran una especial atenció per part dels presidents i de la direcció general. I per reforçar aquests 2 punts importants, també hem contractat a 4 assessors externs, 2 en tecnologia i 2 en formació, perquè durant l'any, des de fora, extern a la nostra organització, ens donin els millors consells en aquestes 2 matèries. Podria explicar-vos moltes coses d'ordre interior, que és reestructuració, canvis a l'organització i, en definitiva, qüestions per donar millors serveis a tots vosaltres. Però el nostre objectiu aquest any està en que el consumidor final es doni compte que hi ha una professió, uns professionals que es diuen APIs, que estan sempre molt preparats. I el nostre objectiu aquest any és que el consumidor final, tot i que no tindrem una capacitat financera per fer publicitat a la tele i dir-ho, sí que comencin a notar que si van a un agent, a un API, tenen una gran diferència de valor en els serveis que si no ho estan preparats. Bé, y como he dicho, quiero hacer una petición y para que no digas que no lo has entendido bien, lo diré en castellano. Yo creo que, y estoy jugando falso porque lo hemos hablado un poco y hay que decir que también tiene mérito vuestro el haberme dicho que también es vuestra intención, ¿no? Y no quiero que parezca una petición sorpresa, pero sí que nosotros necesitamos que la nueva ministra y todo el equipo, el secretario general y tú mismo, este año, y tendréis toda nuestra ayuda, podamos conseguir un pacto de Estado en vivienda. Si no hay un pacto de Estado, esto no va a funcionar. Es decir, tenemos que luchar por un pacto de Estado porque la vivienda es algo que es al margen de los intereses partidistas, es de interés social y de interés prioritario, como lo puede ser la salud y otras razones. Así que la ley de vivienda, que luego tendremos ocasión, yo tendré ocasión de criticarla, como ya sabes, o de no, porque hay cosas que espero que podamos cambiarlo en este año, algunas cuestiones puedan ser reforzadas distintas, pero sí que te pido que transmitas yo tengo una audiencia pedida y espero que me la conceda para decírselo, que deseamos todos, entiendo que todo el mundo, un pacto de Estado en vivienda, que sé que es difícil por la situación crispada política, pero si no hay un pacto de Estado en esto, como lo hay, esto no avanzaremos mucho. Bien, el discurso de bienvenido lo va a dar Vicente, así que yo termino. Vicens, moltes gràcies i moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Bon dia a totes i tots. Si em permeteu, jo també m'adreçaré a vosaltres en català, malgrat que la jornada avui la farem íntegrament en castellà, perquè ve molta gent de fora, però em sento més còmode si parlo en català cap a vosaltres. En primer lloc, autoritats, Javier, moltíssimes gràcies. Marina Berasategui, també moltíssimes gràcies. Us ho he dit abans, sempre doneu la cara, sempre veniu. Sabeu que som a vegades un pèl crítics, però sempre veniu a donar la cara, el qual és d'agrair. Tota la resta de companys, presidents i representants d'altres col·legis, d'altres associacions, ponents, participants de les diferents taules i, per descomptat, a tots vosaltres, col·legiats i associats que sou aquí, a tots vosaltres, moltes gràcies i benvinguts a la 9ª Tribuna Immoscòpia. Com sabeu, ens agrada organitzar a principi d'any aquest event per parlar una miqueta com ha tancat l'any i quines són una mica les perspectives per l'any següent. Lògicament hem de concentrar tot en un matí, a vegades no és fàcil, sempre hi ha temàtiques que es toquen més, que es toquen menys, intentem sempre en funció de l'actualitat a totes les taules poder tocar tots els temes. Hi ha un tema sempre rellevant, important, que és el tema d'economia, que és la primera taula o la segona, traient la primera on els presidents de les entitats que representem el sector xerrem una miqueta, però després continuarem parlant sobre temes d'actualitat, la llei d'habitatge per descomptat,
les conseqüències, què pensem o què pensen els experts que vinguin. I, per tant, és un plaer i és un orgull que en un event que organitza el col·lectiu API puguem tenir gent de la categoria intel·lectual que tenim. Mireu, hem tancat un any extraordinari no des del punt de vista positiu, des del punt de vista de fora de l'ordinari, fora de lo normal, sobretot en matèria d'ortodòxia econòmica, que com deia abans ara en parlarem, pugen els tipus d'interès, pensàvem que tot això seria un greuge per les famílies a l'hora d'endeutar-se per comprar vivenda. Efectivament, el nombre d'operacions s'ha vist molt ressentit, però, en canvi, això no s'ha reflectit amb el preu, i ha sigut una cosa bastant anormal per lo que respecta a la teoria econòmica. Després parlarem dels desequilibris entre oferta i demanda, etc., i com creiem que anirà l'any. Però sí que és cert que les prediccions que s'havien fet fa un any no s'han complert del tot. Mireu, no vull fer spoiler del que parlarem més tard a les diferents taules, però sí que m'agradaria comentar un tema que segur serà objecte de debat, que és el tema de la nova llei d'habitatge. Molts que em coneixeu sabeu la meva opinió respecte a aquest tema, però m'agradaria explicar-vos una història. Mireu, jo fa molts anys, quan començava a conduir, vaig portar el cotxe, me'n vaig anar un cap de setmana i el vaig aparcar en un terreny una mica sorrenc. Clar, durant la nit va ploure molt i el dia següent, quan vaig voler treure el cotxe, allò era un fangar, estava ple de fang i em vaig trobar els dos pneumàtics davanters enfonsats. Bé, la valentia que et dona el desconeixement, doncs vaig dir, no, cap problema, arrenco el cotxe i me'n vaig. Arrenco el cotxe, accelero i el cotxe no es movia. Vaig sortir i vaig veure que els pneumàtics estaven encara més enfonsats. Vaig pensar, com puc tirar enrere, tiraré enrere i potser el que he de fer és això. Vaig tirar enrere, vaig accelerar, el cotxe no es movia, vaig tornar a sortir i els pneumàtics estaven encara més enfonsats. Vaig tenir la brillant idea de pensar, és que no he accelerat prou. Un cotxe en marxa, posaré primera, acceleraré fort i així el trauré. No cal que us digui com va quedar el tema, els dos pneumàtics completament enfonsats. Vaig trucar a un club bastant conegut aquí a Catalunya, d'assistència en carretera, que gràcies al que el meu pare m'ho va recomanar li vaig fer cas. Va posar una noia, em va dir, ara vine a atendre. I als 10 minuts, un quart d'hora, em truca una persona i em diu, escolta, soc la persona que vindré a donar-te assistència, què ha passat? Li explico el que ha fet i em diu, no ho tornis a fer. No ho tornis a fer. Em va dir, tens una pala? I dic, home, no acostumo a portar una pala al cotxe. Portes guants? Tampoc. No sé a què es pensava que em dedicava per portar pala i guants al cotxe. Ja va venir. Ell va venir, es va posar uns guants, em va deixar uns, em va dir, noi, ens hem d'ajupir i treure el fang al voltant dels pneumàtics. Quan ja vam acabar, al cap d'una estona, vam estar estona, jo li vaig dir, escolti, què he fet malament? I em va dir, mira, noi, quan hi ha un problema, de vegades ens volem entossir en posar una solució al problema, quan de vegades no analitzem el focus del problema. Tu has volgut aplicar una solució al cotxe, i el cotxe no era el problema era el fang. Per tant, amb tota la bona intenció del món, per molt que tu vulguis solucionar el problema, si no enfoques on és l'origen del problema, no solucionaràs, sinó que pots agreujar encara més el problema. Clar, per què us explico aquesta història a primera hora del matí? Perquè, segons la meva opinió, això és el que estem fent amb el tema de contenció de rendes de lloguer. Venim patint des de fa anys, ho vam provar, vam fer la prova a Catalunya, no va funcionar. Hem seguit entossits amb el mateix tema. Els lloguers no paren de pujar. I continuem enrocats en la mateixa política i ojalà m'equivoqui, ojalà ens equivoquem, però continua sense funcionar. Des del col·lectiu API ja fa anys que venim dient que les polítiques dutes a terme tenen un fort error de diagnòstic i sobretot de biaix ideològic. Sempre es diu, no, tenim un problema d'inseguretat jurídica. Jo crec que no tenim inseguretat jurídica. El que tenim és desconfiança jurídica, que és molt diferent. Durant aquest 2023 hem col·laborat amb diverses entitats amb l'objectiu d'una mica de posar llum a la foscor i posar el nostre coneixement i la nostra experiència al servei d'ajuntaments, Generalitat i Govern central.
Fa uns mesos vam col·laborar amb el Cercle d'Economia, amb un estudi, amb una taula de treball que va dirigir el professor José García Montalvo, i on vam extreure les conclusions de que realment s'estaven agreujant els problemes per una línia d'actuació que crèiem que no era la correcta. Que, per cert, i faig un incís, també comunicar que des de l'1 de gener el professor José García Montalvo és el director de la nostra càtedra, de la càtedra API Universitat Pompeu Fabra d'Innovació Immobiliària. Crec que ens hem de felicitar perquè és un luxe tenir com a director de càtedra a una persona com el professor García Montalvo. Però hem col·laborat amb més entitats. La setmana passada, per exemple, la Cambra de Comerç de Barcelona, de la qual el col·lectiu API forma part del ple de govern, va publicar, va treure un informe, que també hem aportat la nostra opinió, que deia exactament el mateix. La falta de decisions encertades des de l'administració i les conseqüències que això estava tenint i podia tenir a l'economia del territori. Dos companys de la nostra assessoria jurídica, la Montse i en Carles, formen part d'un equip liderat per la nostra estimada Carme Trilla, a petició de l'Ajuntament de Barcelona per intentar buscar solucions a un problema cada cop més greu. Sabeu també que trimestralment publiquem estudis amb l'ajuda d'una empresa, que és Deloitte, per intentar tractar temes d'actualitat i donar la nostra opinió de la problemàtica que hi ha en aquell moment. I hem arribat a acords amb diferents associacions d'usuaris per detectar aquells casos de frau en l'assessorament que puguin perjudicar els ciutadans en matèria d'habitatge. I així seguirem fent posar el coneixement del nostre col·lectiu en favor de la societat. I ho farem per convenciment personal i, sobretot, per voluntat professional, ja que tenim molt clar que el col·lectiu API som part de la solució i no pas part del problema. Per tant, seguirem reclamant més agilitat per gestionar els fons Next Generation per rehabilitació d'habitatge, un fons que, com sabeu, són necessaris per actualitzar el parc d'habitatge més antic i reduir les emissions de CO2. Seguirem reclamant repensar la moratòria dels desnonaments, ocupes i llogaters morrossos amb dues R's, que no morossos, per evitar la por a posar l'habitatge en lloguer. Seguirem reclamant deixar de transferir als propietaris privats l'obligació de la funció social de donar allotjament a famílies amb pocs recursos. Seguirem reclamant reformar la llei hipotecària que ha aconseguit que es suspenguin quasi 3/4 dels llançaments perquè s'inclogui de manera fehaent i molt més important la figura del mediador, del mediador immobiliari, i que pugui fer un informe d'estat de la situació i que tingui caràcter vinculant. Seguirem reclamant més diàleg amb el sector privat i que la col·laboració público-privada no sigui una mera frase o un eslògan per quedar bé, que a vegades sembla que sigui així, perquè no resoldrem el problema de l'habitatge a pals ni donant l'esquena al sector ni demonitzant a la propietat. Sempre dic que no pot haver generació de llocs de treball demonitzant a l'empresari, al igual que no es pot haver un bon mercat de lloguer equilibrat si no hi ha propietaris. Seguirem reclamant professionalitzar la figura de l'agent de la propietat immobiliària, evitant l'intrusisme i garantint el millor assessorament al servei de la ciutadania. I seguirem reclamant deixar de dir que l'habitatge és el 5è pilar de l'estat del benestar per després sotmetre'l a impostos sent l'actiu amb la càrrega impositiva més alta. Per tant, seguirem insistint que calen polítiques d'incentius fiscals tant a llogaters com a propietaris en comptes de fer servir polítiques basades en la por i el càstig constant. Doncs sí, aquí, al igual que em va passar a mi amb el meu cotxe, a més d'enfocar bé el problema, de tant en tant ens hem de romangar i posar les mans al fang. Per part nostra no quedarà. No serà un any fàcil, serà un any complicat. Fàcil seria dir que serà un any collonut i que tot anirà molt bé. Serà un any complicat en tots els aspectes i per la nostra professió també. Però, de gestionar l'adversitat en sabem prou, estem acostumats. I, com sabeu, tant des del Col·legi d'Agents de Propietat Immobiliària de Barcelona com de l'Associació d'Agents Immobiliaris de Catalunya, som aquí per estar al vostre costat, per ajudar-vos a continuar donant el millor servei i acompanyament en el vostre dia a dia. Res més per part meva. Moltes gràcies i feliç any immobiliari. Muy bien, muchas gracias, Vicens. Ahora, por favor, pedimos
a Francisco Javier Martín, director general de Vivienda y Suelo, Gobierno de España, que nos dirija unas palabras. Gracias. Bueno, pues muchísimas gracias. Lo primero, Gerard, Vicens, por la invitación, como siempre, al Ministerio. Daros un saludo especialmente afable tanto de la ministra como del secretario de Estado y del secretario general. Y yo creo que es la primera gran noticia, ¿no? Tenemos un Ministerio de la Vivienda, ¿no? Y yo creo que esto es el principio probablemente de muchas de las cosas que ya están avanzando tanto Gerard como Vicens. Y yo creo que es probablemente el núcleo de lo que a mí me gustaría trasladaros, ¿no? Yo cuando escucho a Gerard, y siempre le escucho con atención porque siempre dice cosas interesantes, termino siempre de escucharle diciendo, pues si es que en el fondo no encuentro la discrepancia, ¿no? Y cuando escucho a Gerard y dice, seguiremos reclamando esto y esto y esto, y yo repaso la lista y digo, pues yo tampoco encuentro que debiera haber grandes problemas para que esas reclamaciones se conviertan en acuerdos, ¿no? De manera que yo sí que quería empezar recogiendo, digamos, ese guante que lanzabas, Gerard, y confirmando que yo creo que hemos pasado probablemente unos meses, incluso unos años, en el que lo que ha protagonizado a vuestro sector y a nuestro sector, aunque haya diferentes perspectivas, y esto es lógico, pero yo no creo que haya diagnósticos diferentes, incluso no creo que haya planteamientos de soluciones radicalmente diferentes entre los que hacen unos agentes y otros, de los que estamos involucrados, tanto públicos como privados, en el mundo inmobiliario y en el mundo de la vivienda. Pero sí que es verdad que lo que ha faltado es esa posibilidad y ese contexto amable para el acuerdo, ¿no? Y yo creo que esto es en lo que, honestamente, creo que el Ministerio que yo hoy represento aquí, pero desde mi persona particularmente, yo creo que ese va a ser el máximo empeño que vamos a tener en esta nueva etapa, ¿no? Yo creo que es imprescindible que traslademos esa confianza que decía Vicens, ¿no? Coincido completamente, no hay una cuestión de inseguridad jurídica. Yo creo que esto, lo que sí que es verdad es que nos falta generar ese clima en el que todos nos encontremos focalizados, como bien decía, y respondiendo a algo que, en el fondo, es lo que todos perseguimos, ¿no? Y desde las diferentes perspectivas y desde los diferentes intereses, a todos los que estamos en esta sala, a todos los que estamos en las administraciones, nos guía y nos interesa más que a nadie el generar una situación en la que la vivienda asequible sea una realidad, ¿no? Y que la asequibilidad de la vivienda sea el eje central de todo un sector, que es lo que en el fondo permite una dinámica sostenible en el tiempo, una dinámica estable, una dinámica que permite conciliar toda esa actividad económica que implica lo inmobiliario y la vivienda en términos tan amplios, y que sea conciliable y que sea compatible con que todos los ciudadanos tengan acceso a una vivienda digna y adecuada, ¿no? Evidentemente a las administraciones nos interesan las dos cosas. Es decir, nos interesa seguir potenciando esa actividad económica en la que, honestamente, no veo nubarrones, sino que veo optimismo. Yo creo que fijaros, con todo lo que ha ocurrido durante estos años, ¿no? O sea, todo lo que ha ocurrido desde COVID, desde la guerra de Ucrania, desde los tipos de interés, desde todo lo que ha envuelto en general a nuestra vida, pero en particular afectando a lo inmobiliario y a la vivienda en todos estos años y en todos estos meses últimos, ¿no? Y, sin embargo, la fortaleza del sector yo creo que es indiscutible. Yo creo que probablemente nadie de los que estáis aquí tenéis dudas de que el año 2024 tiene la potencialidad de ser un gran año, ¿no? Como lo fue el 23, como a pesar de esa ralentización final, ¿no? Y a pesar de las incertidumbres, ¿no? Y como lo fue el 22. Y yo creo que esa fortaleza del sector, nuestro paso adicional que tenemos que construir juntos es conseguir que efectivamente lo hagamos de la mano, ¿no? Y conseguir que esos intereses que no tienen por qué coincidir en el mismo porcentaje, ¿no? Pero que sí esos intereses nos ayuden a construir juntos.
Y yo soy muy amigo de la crítica, es decir, que yo soy de los que soy convencido de que la crítica enriquece y la crítica hace mejorar, ¿no? Y por lo tanto siempre asumo estas críticas desde esa mentalidad constructiva. Pero sí que creo que si no construimos ese clima de colaboración, de cooperación y de alianza, perderemos todos. Y yo esto creo que es algo en lo que nos toca trabajar con intensidad durante este nuevo periodo, ¿no? Y que probablemente nos ha faltado después de la entrada en vigor de la Ley de Vivienda y después de la aprobación, el poder contar con un tiempo que no hubiera sido tan electoral, si me permitís, y tan convulso y tan movido en términos políticos, ¿no? Nos habría permitido probablemente llegar a este momento, a estos meses después, con mucha más coincidencia de la que probablemente pensamos que tenemos, ¿no? Y yo sí que creo que la focalización todos la tenemos bastante clara, ¿no? Yo creo que el problema de la vivienda no surge hace 7, 8 meses con la entrada en vigor de la Ley de Vivienda, ¿no? El problema de la vivienda arrastra muchos años y arrastra, también creo que tenemos que reconocer todos, una situación de que durante muchos años se ha focalizado y se ha prestado mucha atención a que efectivamente la vivienda es ese motor y esa palanca de actividad económica que es innegable que lo es y que tiene una potencia extraordinaria, pero se ha dejado mucho más de lado hacer eso compatible, como digo, con la capacidad de que todas las familias tengan posibilidad de acceder a una vivienda, ¿no? Y el hacer conciliar estos dos intereses, yo creo que sí se pone de manifiesto dentro del texto de la Ley de Vivienda y sí que se pone el acento mucho más que en otras cuestiones, que son las que normalmente están en el debate público y que normalmente están en la crítica. Si uno hace una lectura lo más aséptica posible de la ley, así como de los diferentes instrumentos, de las diferentes baterías de herramientas que despliegan todas las administraciones, no solo la estatal, sino la autonómica y también la local, que muchas veces tiene un papel importante, yo creo que la conclusión de ese análisis aséptico es que estamos completamente de acuerdo en que es imprescindible incidir en una mayor oferta. Estamos absolutamente de acuerdo en que es imprescindible fomentar la colaboración público-privada. Estamos absolutamente de acuerdo en que necesitamos rehabilitar nuestro parque edificado para conseguir que las viviendas, además de ser accesibles, sean dignas. Y estamos de acuerdo en que eso no lo vamos a conseguir solo las administraciones, ¿no? Y eso lo tenemos que construir juntos. Yo creo que es el momento de generar esas fórmulas de colaboración público-privadas, pero donde lo público, además, tiene 3 P's, ¿no? O sea, la pública desde el Estado, la pública de la comunidad autónoma, que es la competente en materia de vivienda, como bien sabéis, y la pública desde los ayuntamientos, que son los que muchas veces se enfrentan en el día a día a esta problemática y a intentar dar solución muchas veces al problema concreto, ¿no? Y yo quiero agradecer, que tenía que haber igual empezado, ¿no? Pero agradecer especialmente hoy que estoy aquí a Marina y a Sílvia y a Jaume y a la Generalitat, bueno, la colaboración que estoy viviendo personalmente en el trabajo que estamos haciendo con ellos, en una cuestión muy concreta y muy específica, como puede ser esta declaración de área tensionada, como es la elaboración por parte del Estado del sistema de índices de referencia. Pero en el fondo, esto, que es una colaboración puntual sobre una cuestión puntual, que es importante y es muy importante, pero a veces ensombrece toda la colaboración que hacemos cotidiana en llegar a acuerdos para promover vivienda asequible en Cataluña, para generar instrumentos y colaborar en instrumentos de ayudas a los ciudadanos, para bueno, buscar las formas de que toda esta actividad alcance o obtenga una financiación adecuada a través de los fondos del PRTR, a través de las entidades financieras directamente. Es decir, existe todo un abanico de instrumentos y de políticas en las que ya estamos colaborando que probablemente no tienen la visibilidad que deberían, ¿no? Y que debería, digamos, ser lo que realmente resaltara ese clima, como digo, de colaboración y de compartir resultados y de compartir objetivos. Bueno, como luego tengo la participación en la mesa, no me quiero enrollar más, que ya lo he hecho bastante,
Pero sí que, de verdad, agradeceros nuevamente la oportunidad de invitarnos a esta jornada. Yo por segunda vez, decía Marina que coincidimos por segunda vez aquí. Yo creo que estamos en un momento, honestamente lo creo, en el que mirar hacia adelante es una oportunidad de optimista, y yo creo que será responsabilidad nuestra, de cada uno de los que estamos en esta tarea tan apasionante y tan compleja como es la vivienda y como es lo inmobiliario. Está en nuestra responsabilidad conseguir que esta colaboración cotidiana que tenemos todos los días se traduzca en acuerdos, se traduzca en medidas consensuadas, se traduzca al final en tranquilidad y confianza, que es lo que necesitamos todos para que al final el ciudadano sea el centro de nuestra actividad, ¿no? Y de nuestra agenda. Y nada más, espero que esta jornada sea estupenda, os lo agradezco y os doy la enhorabuena por la organización, tanto al Consejo de Colegios de Agentes de la Propiedad Inmobiliaria como a la Asociación de Agentes Inmobiliarios, y espero que todos aprendamos un poquito más unos de otros y salgamos de aquí pensando que coincidimos mucho más de lo que discrepamos, ¿no? Muchas gracias. Gràcies. I ara pedimos a la senyora Marina Berasategui, sisplau, secretària d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya, que cierre esta bienvenida, esta inauguración oficial. Gràcies. Moltes gràcies, president, director general, companys i companyes del Govern de la Generalitat de Catalunya, i gràcies en nom de la consellera Ester Capella per haver-nos convidat a la inauguració d'aquesta jornada i que per motius d'agenda ho ha delegat en mi, en la Secretaria d'Habitatge. El primer que voldria dir-los és que personalment comparteixo, i també ho fa el Departament i en conseqüència el Govern de la Generalitat de Catalunya, el diagnòstic que fan en la 9ª edició de la Immoscòpia d'enguany, a la 9ª Tribuna Immoscòpia. Diu textualment: la dificultat per accedir a l'habitatge és un dels mals endèmics del sector. La demanda i preus creixents plantegen desafiaments significatius i requeriran enfocaments innovadors i col·laboratius. Per abordar això, comptarem amb la presència de representants del sector públic i privat, amb què debatrem com implementar polítiques que fomentin la construcció d'habitatges, no només assequibles, sinó socials, i que també com regular pot afavorir aquesta col·laboració en benefici de tota la societat. Subscric aquest text literalment. El Govern està en aquesta línia i per això, com ara també em referiré a les paraules que ens han dirigit els presidents i el director general, no només hem de caminar cap a aquests acords que ens permetin avançar, és a dir, és un deure que tenim com a servidors públics posar tots els recursos, tots els esforços en què garantir el dret a l'accés de l'habitatge sigui una realitat amb fets demostrables. Cal que tinguem en compte, tenint en compte que el diagnòstic és compartit, sí que els instruments s'han de poder conjugar i s'han de poder interrelacionar en paral·lel. Gairebé hem de fer una acció, com ara deia el director general, multifocal i no només centrant-nos en un aspecte. Pel que fa al recent acord entre la consellera Capella i la ministra de Vivienda del Govern de l'Estat, us hem de dir que finalment el que hem d'aconseguir és posar el peu en aquest mercat que ara mateix ha pujat moltíssim de temperatura i que afecta molt a les famílies, a les persones, als ciutadans i ciutadanes, en aquest cas de Catalunya, que no veuen compensada en el seu sistema d'ingressos aquesta capacitat de suportar el creixement del mercat. Si el mercat creixés al mateix ritme que creixen els sous, potser no estaríem en la tessitura d'haver de refredar el mercat, d'embridar el mercat, com diu la consellera.
però com que és una de les mesures conjunturals que ens veiem obligats a tirar endavant, la seguirem defensant i implementant per tal de que complementi aquelles polítiques públiques que en matèria d'habitatge només poden ser compartides, col·laboratives i a llarg termini, i a més amb un sistema de recursos sostingut en el temps. Per tant, anem a construir aquesta gran bateria de polítiques públiques en matèria d'habitatge, però també alhora anem a atendre la situació conjuntural en la que ens trobem. Evidentment, aprofitant el sistema d'accés a fons Next Generation, tant per la rehabilitació del parc immobiliari existent, aquests 480 milions que suposaria la millora, la dignificació, com deia el director general de Vivienda, habitatge digne, que és la nostra prioritat, per una intervenció, amb un sostre d'intervenció sobre uns 50.000 habitatges, o bé també el desplegament d'aquests 160 milions d'euros per tal de promoure, ara hi ha gairebé més de 5.000 habitatges de lloguer social, aquí ens hem trobat en aquestes demandes, aquesta reiteració de gestionar aquests recursos de manera àgil i efectiva, doncs que jo li veig, amb la meva part optimista, que els que em coneixeu veieu que sempre que intento no perdre mai, és que almenys hem aflorat projectes d'estructura d'habitatge al nostre país. Almenys tenim aquest coneixement, aquest potencial que per molt que per les dificultats, per exemple, en el món local, de no tenir prou múscul i prou estructura per poder endurar aquests projectes, les dificultats que hem tingut la Generalitat de Catalunya amb tot el procés, que ha sigut complexa perquè té un nivell d'exigència de fiscalització legal molt gran i que, per tant, aquesta percepció de lentitud en el desplegament, creieu-me, no hem parat. És a dir, és la complexitat del sistema el que ens està portant aquesta lentitud i que aprofito per agrair la col·laboració dels col·legis professionals i del sector per poder millorar aquestes convocatòries. El problema que tenim ara, i és aquesta propera etapa que esperem encetar amb el nou Ministeri d'Habitatge a l'estat espanyol, des de Catalunya demanar que se'ns deixi accedir a un element bàsic, que no és només el sòl, que l'estem aflorant i estan havent-hi acords recentment per poder promoure habitatge públic, per exemple, la Generalitat de Catalunya amb la ciutat de Barcelona. No només els fons, els tenim, els acabem d'anomenar, sinó el finançament. El finançament ara mateix és la clau. Entenc que el sector de la promoció immobiliària, l'APCE, els promotors socials, les cooperatives, tots els agents que tenen com a acord empresarial o d'organització proveir habitatge a la ciutadania, ens reclamen el finançament. Per tant, aquí amb una reclamació amistosa i d'intenció de poder-ho desplegar l'abans possible és no esperem un any, com hem esperat fins ara, per aclarir l'addenda de 4.000 milions de finançament, que seria tan bo que almenys la meitat anés destinat íntegrament a Catalunya, perquè ara mateix coneixem els projectes que es poden tirar endavant del programa 6, coneixem les necessitats de finançament i d'acompanyament municipal i professional que han de tenir els programes de rehabilitació de les comunitats de propietaris dels immobles al nostre país i que, per tant, aquest finançament és clau que arribi ràpid i que el que demanem és que, per proximitat, el principi de proximitat, Catalunya, mitjançant els seus instruments, probablement de la banca pública, l'ICF, pugui gestionar la distribució d'aquests recursos per tal que, d'una manera molt propera, dir-vos veure moltes més grues de les que estem veient ara mateix. És a dir, aquesta dilació en el temps, aquests 2 anys que portem des del naixement del desplegament dels fons Next Generation, veure que això és una realitat i en tenim ganes i que posarem tota la nostra disponibilitat, disposició, perquè això sigui una realitat.
En aquest sentit, també estic molt d'acord amb el que han comentat, les peticions que han fet els dos presidents i el compromís que també assumia el director general d'Habitatge, és que necessitem posar-nos d'acord en què hem de fer. El que és important és compartir aquests objectius. Jo assumeixo que l'objectiu conegut i compartit entre tots és no desaprofitar ni un euro a poder ser d'aquests fons Next Generation i que, per tant, això es tradueix en un nombre de promocions determinades que tenen adreces determinades i que tenen un potencial d'usuaris determinats. És a dir, sabem tots que aquests habitatges, la prioritat és que els posem en servei de la ciutadania, però que també col·laborem i seguim col·laborant amb altres millores respecte al sector que poden ser determinants també per fer viables aquestes promocions. Ens obsessiona tenir l'evidència de que això funciona i si això funciona és perquè les promocions avancen. S'han dit coses interessants com, per exemple, la base impositiva respecte a les operacions immobiliàries. Seria interessant estudiar això. Seria interessant també estudiar amb l'Estat determinada legislació respecte al Codi Tècnic de l'Edificació que pugui viabilitzar la regeneració de les nostres ciutats mitjançant poder intervenir en estructures que han quedat aturades a diferents municipis de les nostres ciutats, com també d'altres millores de caràcter urbanístic, que ara tampoc no aprofundiré perquè això correspon al company Francesc Sotries de la Secretaria de Territori, Urbanisme i Agenda Urbana. Però sí que és cert i puc reiterar que el clima de col·laboració i d'intensitat de treball amb el Ministeri és ara mateix una realitat. Tenim un moment dolç que tenim l'obligació d'aprofitar i que, per tant, esperem i desitgem que la jornada d'avui, a banda d'aprofundir en aquest diagnòstic, serveixi perquè entre tots i totes us pugueu marcar uns objectius i uns reptes que nosaltres, com a administracions, puguem i tinguem l'única solució que participar. Moltes gràcies i enhorabona per l'organització de la jornada.